Aquesta, doncs, seria, la d'en Gerard seria la prudència. Bé, l'altra d'aquestes virtuts seria el que porta per nom la justícia, i en aquesta em vaig entrar bastant amb el bombardeig que va haver-hi a Granollers per la Guerra Civil. Llavors, per les imatges que hem viscut, els comentaris que he viscut a casa sempre, doncs, sempre s'ha tingut bastant present. I ara, el mes de maig, va celebrar també el seu aniversari. Per tant, no és un tema massa alegre. Thank you.
i ara en Xavier, Flor Travessera, donava les virtuts, fortituds. Jo em posaré dret, eh? Molt bé, doncs ara tocaria amb un altre Enric.